Hola, molt bona nit. L'11 de setembre, Dia Nacional de Catalunya, ha estat un cop més jornada festiva i reivindicativa alhora. Depenent del lloc i els participants, la Diada ha servit per sortir al carrer senzillament a celebrar la festa o per demanar millores en l'estatus polític de Catalunya. En aquest sentit, el finançament autonòmic ha estat tema recurrent tot el dia. La recepció al Parlament ha servit, a més, per oferir una imatge molt buscada, l'encaixada dels dos candidats a succeir Jordi Pujol. La Diada de l'11 de setembre ha tingut la tradicional cita dels líders polítics i de personalitats del món econòmic, cultural i social al Parlament de Catalunya. En representació del Govern central hi ha assistit la ministra de Ciència i Tecnologia, Anna Birulés. En aquesta recepció s'esperaven trobades protocolàries com la de Jordi Pujol i Pasqual Maragall, que aquest any no ha tingut lloc perquè quan Pujol marxava el socialista arribava. El que sí s'ha aconseguit, però, és la fotografia dels dos aspirants a liderar el futur de Convergència i Unió, Artur Mas i Josep Antoni Duran Lleida. Aquesta encaixada ha tingut lloc una setmana després que Duran anunciés la disposició a liderar la coalició. L'altra cita multitudinària de la Diada ha sigut el monument a Rafael Casanova de Barcelona. Institucions, partits polítics i entitats socioculturals han desfilat davant del monument al llarg del matí per retre homenatge al que va ser conseller en cap de Barcelona. Els comentaris polítics de les diverses formacions han girat al voltant de la negociació d'un nou sistema de finançament per a Catalunya i la forma d'aconseguir-ho. En aquest sentit, Jordi Pujol ha assegurat que és necessari un finançament just perquè aquest problema condiciona el futur de la societat, mentre que el líder socialista Pasqual Maragall ha fet una lectura optimista de les possibilitats de resoldre qüestions claus com aquesta del finançament. Josep Lluís Carod Rovira, d'Esquerra, ha reclamat més fermesa reivindicativa per part del govern Pujol. Iniciativa per Catalunya Verds ha realitzat una ofrena diferent a la dels altres anys amb una delegació integrada per ciutadans originaris d'altres països. Per altra banda, el Partit Popular, que ha sigut el més matiner a fer l'ofrena floral, ha estat rebut amb pancartes contra la formació i una forta xiulada només comparable a la que han rebut els representants de l'Espanyol. En els diversos actes oficials també hi han estat presents representants de partits nacionalistes de la resta de l'Estat. La tomba de Rafael Casanova a Sant Boi de Llobregat també ha sigut, com és habitual, un altre dels punts de trobada de representants institucionals, membres d'entitats locals i veïns. Després de reunir-se a la Casa Pairal de Can Torrent, la comitiva s'ha dirigit cap a l'església de Sant Baldiri, lloc on reposa les restes de Casanova. Les capitals de província també s'han sumat als actes de la Diada. A Tarragona, el lloc de reunió ha sigut al voltant del monument de Casanova. Hi han assistit tots els partits polítics, a excepció d'Esquerra Republicana, que va fer l'acte ahir a la nit. Aquesta formació tampoc s'ha afegit als actes preparats a la Paeria de Lleida, en què s'ha qüestionat el sentit d'una celebració festiva quan encara hi ha fites per aconseguir. Representants de l'Associació d'Africans també han estat convidats a l'acte. Un altre dels punts de celebració de la Diada ha sigut la plaça del Vi de Girona. Davant de més de 200 persones s'ha justificat la necessitat de continuar reivindicant la identitat catalana. També s'ha reivindicat la identitat de Catalunya al passeig Lluís Companys de Barcelona. Més de 5.000 persones, gairebé un centenar d'entitats cíviques, han respost a la crida de la comissió 11 de setembre. La voluntat dels organitzadors ha estat recuperar l'esperit de trobada de la societat civil que va impregnar les grans manifestacions de les Diades del 1977 i el 1978. En aquest sentit, l'acte s'ha celebrat al marge de tota l'activitat política per donar veu a una societat civil que, han dit els organitzadors, ha quedat al marge de la definició de Catalunya en els últims anys, just quan l'ofensiva del nacionalisme espanyol, han dit, s'ha fet més intensa. Després de la lectura del manifest de convocatòria s'han succeït les actuacions musicals que han tancat els Pets, el grup de rock de Constantí. L'incendi que durant tot el cap de setmana ha cremat a la població de Pedro Bernat